avui és un dia de conte, de llegenda. A més, protagonitzat per un cavaller i una princesa. I he pensat que era el millor dia per compartir amb vosaltres un dels meus contes, que trobareu en aquest llibre, L'antena del Miquel i altres contes per sentir i per pensar, de Júlia Prunés, jo mateixa, i que va publicar a l'editorial Lluna Edicions just ara fa un any. El conte, La princesa de Xaxars. Aviat entendreu perquè avui és el seu dia. Temps era temps. Un noble cavaller va arribar a la vila de Castellflorit de Xaxars. Damunt del seu cavall, en Jofre de Trencafort va fer entrada per la porta oest de la muralla. Se'n va anar de dret al castell, on la reina i el rei l'esperaven impacient. T'hem fet cridar perquè la nostra filla, la princesa Margalida, es troba en perill, li explicà preocupat sa majestat el rei. Ahir, de matinada, es va escapar per la porta est de la ciutat i encara no ha tornat. Aquesta porta sempre ha estat tancada i barrada. Ningú sap què hi ha al darrere, exclamà la reina Elisenda. La nostra filla en va trobar la clau i, tot i saber que estava prohibit, la va obrir i se'n va anar. Estem desesperats, l'has de salvar. Armant-se de valor i procurant dissimular la seva por, el jove de Trencafort va sospirar i es va resignar a la seva sort. Ja se sap, això és el que li toca fer un cavaller. Mostreu-me el camí i aniré a cercar la vostra filla tot seguit, els va dir. La comitiva reial el va acompanyar fins a tocar de la muralla. Li van donar un sarró amb menjar per un parell de dies i es van acomiadar d'ell. Darrere la porta l'esperava un bosc frondós que, a primera vista, semblava molt normal. Coi de princesa, va remugar quan no el sentia ningú. Ja em diràs què hi fan un bosc com aquest, la molt bleda. Deu estar morta de por, esperant que algú la rescati. El sol començava a pondre's i no podia tornar amb les mans buides. Hauria de fer nit al bosc i no sabia pas on acampar. N'estava tip de ser sempre el valent dels contes. No li agradava gens lluitar, ni matar dracs, pobres bestioles. No suportava haver de salvar princeses finolis i enamoradisses. A més, li feia por la foscor i no era gens forçut. En un tres i no res es va fer de nit. Enmig de la foscor es va aturar i va encendre foc amb 4 barquillons que va trobar. Aquella nit va dormir ben poc. El van despertar tots els sorolls del món, el cant d'un grill, els crits d'una òliba, les corredisses d'algun ratolí de bosc entre la fullaraca seca. Bon dia! El va sorprendre de sobte una veu de dona. Mig endormiscat es va seure de cop. La llum del dia li feia mal als ulls i se'ls va fregar amb força tot fent un badall. Atabalat per la inesperada visita, es va pentinar els cabells amb els dits i es va arreglar les vestidures. Bon dia, va tornar a dir la noia, mig enriolada. Qui ets tu i què hi fas aquí? Bon dia tingui, senyora, va respondre ell amb els ulls a mig obrir. Soc Jofre de Trencafort, per servir-la. Ui, va dir ella fent una còmica reverència. Si tenim tot un cavaller aquí. I va esclatar a riure. Quan va poder obrir els ulls del tot, se la va mirar de fit a fit. Per la roba que vestia, devia ser filla d'algun mas dels voltants. Una mica ximpleta i mal educada. Reia com si li faltés el bull. Molest per la seva presència, li va dedicar una ganyota de menyspreu mentre buscava alguna cosa per esmorzar en el seu sarró. Tinc feina, senyoreta, li va deixar anar. Que he vingut a salvar una princesa, jo. Doncs ja te'n pots tornar, que em sé cuidar tota sola, va saltar ella. He vingut a salvar una princesa i he vingut a salvar una princesa. Va remugar entre dents. Però què s'ha cregut aquest? En Jofre de Trencafort no es creia el que estava veient. Contrariat, es va aixecar per contestar-li des de la mateixa alçada. Una princesa, tu? Va dir en to burleta. Au, va, les princeses són fines i educades, porten uns vestits preciosos i sempre van netes i ben pentinades. Més aviat sembles un mosso de granja, amb aquests pantalons mig estripats i els cabells curts i escabellats. La Margalida va aixecar el cap i va exclamar mirant enlaire. I tu què? Creus que m'havies d'enviar un cavaller, ara? No s'entén res. I què volies? Li va respondre de sobte una veu misteriosa que venia d'enlloc i de tot arreu.
És la primera vegada que algú s'escapa d'un dels meus contes. Bé, hi havia de fer alguna cosa. Amb qui parles? Va xisclar en Jofre de Trencafort, brandant l'espasa al buit. Amb un fantasma? Un fantasma, diu. Va fer la noia posant-se les mans a la cintura. Parlo amb qui t'ha enviat aquí. Amb la mà que tot ho escriu. Jo sóc Margalida de Xaxars, la princesa que has vingut a buscar. M'he escapat del conte perquè ja n'estava farta. Del conte, dius? Va preguntar en Jofre. Sí, aquesta senyoreta desvergonyida s'ha escapat d'un dels meus contes, es va queixar la mà que tot ho escriu des del més enllà. Primer, la noia volia els cabells curts, ja els hi vaig tallar. Després, es veu que els vestits no li agradaven, que volia d'uns pantalons com els del seu pare. I finalment, la gota que va fer vessar el got. La senyoreta volia una espasa. On vas a parar? Si no em porten d'espasa les princeses. Ni tampoc pantalons. Ja n'hi ha prou, que els contes els escric jo i no ella. De sobte, el jove de Trencafort ho va entendre tot. Així? Ets tu qui em fa sortir a lluitar cada 2 per 3? Va preguntar. Ja està bé, eh? Però que no veus que no m'agrada i que a mi els dracs i els monstres em fan por? Jo preferiria ser músic o pastor. Segur que seria molt més feliç. Tu també? Es va queixar la mà que tot ho escriu. Sabeu què us dic? Que millor que l'acabeu vosaltres mateixos, aquest conte. Així no es pot treballar. I és el que van fer. A partir d'aquell dia, l'escriurien ells mateixos la seva història. I serien lliures de vestir, de ser i de viure com els plegués. Ningú els podria obligar a enamorar-se i a casar-se com els passa a molts cavallers i princeses al final dels contes. La Margalida de Xaxars i en Jofre de Trencafort serien grans amics per sempre més. Van decidir tornar cap a casa i explicar-ho a tothom. Té, si la vols, aquí tens la meva espasa, li va oferir en Jofre, quan entraven de nou per la porta est de la muralla. De veritat que no t'agraden els vestits? Tan bonics que els trobo jo. Si els vols te'ls regalo tots. A l'armari n'hi tinc una pila, va bromejar la Margalida. Els nois no em porten de vestits, va replicar ell. Ah, no? I qui ho diu, això? I conte contat, ja està explicat. I com en tots els contes per sentir i per pensar, al final tenim un raconet reservat amb algunes preguntes i reflexions per pensar-hi una mica. El conte de la princesa de Xaxars diu el següent. La Margalida de Xaxars s'escapa del conte perquè no està d'acord amb el paper que li ha reservat la mà que tot ho escriu pel fet de ser una noia. En Jofre de Trencafort, que l'ha anat a rescatar, tampoc li agrada el tracte que rep pel fet de ser un noi. Així que decideixen escriure la seva història. Et sembla que també passen aquestes coses a la vida real? Hi ha algú que fa de la mà que tot ho escriu, fora dels contes? Qui escriu la història de la teva vida? Quines coses creus que se li demanen a una noia que no se li demanen a un noi? I al revés? Hi estàs d'acord? I fins aquí, un dels meus contes per sentir i per pensar, que espero que us hagi agradat. Que passeu una molt bona diada de Sant Jordi 2020, encara que sigui confitada, confinada, millor confitada, oi que sí? Doncs apa, una abraçada.